Però avui, a part de ser el dia contra la pobresa, també es commemora el bicentenari del naixement de Louis Braille, creador del sistema de lectura per a persones cegues. L'ONCE ho ha celebrat a Palma d'aquesta manera. Xeramies, balls de gegants i caparrots i la música de l'Orquestra de l'Exèrcit han posat color a la 5a edició de la festa, a la qual han col·laborat 25 entitats de tota mena. L'objectiu, oferir una imatge allunyada de la tristesa de les persones invidents i discapacitats visuals. I ho fa més enmig de rumors d'expedient de regulació de l'ocupació i de baixada de rendibilitat dels seus productes. Trabajador, pues que cometiera pues alguna irregularidad o tuviera algún problema, como cualquier otro trabajador, pues es susceptible que pueda tener problemas, pero como cualquier otro trabajador, no vamos a ofrecer trabajos, digamos, protegidos, especiales, simplemente por ser ciegos.